quina tremenda mandra que fa treballar avui. Bé, com potser sabeu, estic fent un doctorat en física de partícules. És una cosa una mica teòrica. Un doctorat són 4 anys i la cosa és que ja he passat l'equador. Estic començant el meu tercer any i això vol dir que em faig gran i que la cosa comença a ser pujada. Encara segueixo sent un bebè en el que és la carrera científica, però sí que hi ha coses que trobo que en aquests 2-3 anys han canviat una mica i m'agradaria parlar-vos una mica de què vol dir fer un doctorat i què vol dir fer-se gran fer un doctorat. En primer lloc, hi ha com moltes coses a fer, d'acord? Tots els projectes que he obert en el passat, ara també el que passa és que no s'acaben de tancar del tot, sinó que es ramifiquen en noves idees que si les vols desenvolupar es poden convertir en nous projectes, en noves hipòtesis científiques que comprovar. Aleshores, és una cosa que es multiplica com conills, i si l'any passat tenia doncs, 1 o 2 projectes oberts, avui en puc tenir fins a 4 o 5. I això perquè he hagut de parar coses per no morir per culpa de la ciència, que ja ho estic fent. Tots aquests projectes, molts d'ells no són necessàriament en coses 100% exactament iguals, i això implica que he d'aprendre eines noves, que he de llegir articles noves, que m'he de formar en un context científic que és una mica diferent. I llavors això també implica un treball que no és una màquina de fer papers i articles i pam. Llavors, el fet de tenir tants projectes tots alhora implica que has de ser capaç d'avançar en molts fronts diferents, i això implica que has d'estar molt més organitzat i ser molt més eficaç. També has d'aprendre a viure amb la frustració de que les coses avancen molt més lentament, encara que sigui per bandes diferents. Això també implica que tens moltes reunions diferents, això també implica que tens moltes més dates límit, que tens molta més gent aquí de cebre. És una mica frustrant, ¿vale? Quan les coses avancen, però avancen molt més a poc i van molt més a passet. Has de mentalitzar-te que el ritme és una mica diferent. Senzillament has d'intentar concentrar-te en que no s'estanqui res. El bo que tens és que quan s'estanca almenys tens un plan B i pots canviar una mica el xip, i sempre tens una altra cosa a fer quan vols descansar d'un tema. M'està ensenyant com funciono jo, no? Com aprenc millor, com treballo millor. Fins i tot em vaig apuntar a un curs de LinkedIn de gestió de tasques. Bueno, terrible. És a dir, ara sóc un científic després d'aquests 2-3 anys amb molta més experiència, però això també implica, i ja ho deia l'oncle Ben, també molta més responsabilitat.